Tenga, es por si alguien quiere alguno más. Ah, eso es otra cosa. Como si tuviese la casa llena de moro y muchas cucarachas que matar. Remedios, no más barato el galliner. Si ellas no se enteran de nada. ¿O es que no digo la verdad? Señora, si enteramos, ¿por qué tiene que surtar las otras? Nosotros estamos en nuestra tierra. Ustedes vienen, hacen lo que les da la gana. Y de encima les regalan muchas cosas, cochecitos, pañales y hasta pisos. Es mentira, señora. Nosotros aquí venimos a trabajar, ganamos nuestra vida. Circulen molts rumors i tòpics per Can Anglada, però no són fenòmens aïllats d'aquest districte, sinó que també es donen a altres ciutats. Un dels més extesos per aquí és el dels cotxets als marroquins. L'assistenta fa un vale i llavors els marroquins poden anar a la botiga i el poden bescanviar per un cotxet. Llavors, si a la senyora no li agrada el cotxet, fins i tot el poden canviar per un altre cotxe que tingui un valor d'uns 600 euros. I jo dic que sí, no? I que si van, a més, la senyora va acompanyada del senyor, al senyor li regalen un Ferrari. Ahmed, ¿qué يقول? ¿Qué quiere, jefe? Que debería aprender un poquito de castellano, al menos las cosas básicas para saber qué es un cordel, un nivel, todo lo básico de la horita, que lo vaya entendiendo. Es importante. سر البراكة مرستكة تجيب الحبل والنيبل. Venga, si no quiere ir a las clases de castellano, le enseñas tú lo que sabes, porque si no tendremos problemas. Me van a echar a mí y a él. Sí, jefe, no te preocupes. Venga, échale una mano ahí. Saps el que no veig clar? La quantitat de gent de fora que hi ha. Em sortir racista, ara, tu. No, se'm fa estrany. I no per mi, pel Marc, per quan sigui gran. Viure entre tanta gent de formes tan diferents. Aquesta gent, la majoria, venen aquí per quedar-s'hi, per arrelar-hi, per treballar, per tenir fills, com van venir els teus avis fa 50 anys. Si els haguessin fet fora, ara tu potser no series aquí. O potser no series enlloc. Què és conviure? Ui, conviure és una cosa que a vegades ens falla i que n'hem d'aprendre. Hem d'aprendre a respectar-nos uns als altres. Siguem d'on siguem, vinguem d'on vinguem, haguem nascut on haguem nascut. Entesos? I ara sabeu el que hem de fer ara? Doncs vinga, anem a fer un petó i anem cap dalt, que és l'hora de pujar a classe. Va, vinga.